Senyor, que es faci en mi segons la teva paraula. Quan de sobte, al costat seu, esclatà una fumarada. Escornall, vigiles bé? Sí, ja ho crec, amb les dues orelles a i amb els dos ulls. Qui ha passat pel camí? Ara mateix s'hi veuen venir Josep i la seva muller. Ah, són precisament ells, la glòria de la raça de David, la beta de la que els profetes conten que ha de néixer el Messies Redemptor. Josep i Maria no han d'arribar a Betlem. Ells, sí, tu segueix-los mentre jo baixo l'infern a parlar amb Satanàs. Sí, espera, Llucifer, i per què no hi baixo jo? Fa una estona que estic mort de fred i em convindria acostar-me a les flames i escalfar-me una mica. Fes el que et dic! Sí. I Llucifer baixà a l'infern a parlar amb Satanàs i es trobà els dimonis fent de la
melodia d'un claviol. A la porta de la seva cabana, el Ramadà, Passerell i Saronet havien atiat el foc per escalfar l'esmorzar. Deixa la flauta ja! No veus que no estic per salvar jo? No t'haguessis fixat en la filla de... La Judit. És tan bonica. Però la Mònica se vol casar amb un marxant. Alaït sigui el ser pobre. És pobre perquè vols. Tia! Un vianant que té molt de fred per aquest camí. Acosteu-vos a foc, aquí dalt, i cantó. Bé, com us deia, ets pobre perquè vols, les jovelles. Soc de l'ànima. Tant se val, és que no té massa sentit. Però això seria un pecat. Ui, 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 siguem i desprim tu, doncs agafar la peça d'un presoner. Aquest hoste no m'agrada. Fixa't, Passerell, porta cua com les bèsties. Ja m'ho temia. És un diable banyut. Ai, ai, suposo que és Passerell. Al contrari, l'he d'escarmentar, dimoni, vine! Deixa'm la cua, que em fas mal! Et revolcaré cinta de Déu! No, de Déu no, que tinc fred! Llucifer, Llucifer, salva'm, Llucifer! Esfornall, per les brases de l'infern. És així com vigiles? Jo passava per aquí i aquest barranc... Ah, anem per feina, ja en parlarem de tot això. Sí, aclararia una cosa... Au! David, només m'he perdut una mica, saps? Ja. Una mica, per avisar-te dels pastors. No et pensis que sóc un puro. Si tornem a trobar els diables, ja veuràs. Saronet! Ai, ai, segona festa al Passerell. Què són aquests fills regalats? Perdoneu, Maria, si l'havia pres per una altra. Què hi fa el ramat a l'atleta? Què espereu per portar-lo a pasturar? Tot és nevat, prades i camins, Elias. A l'altra banda del riu, a la Solana, l'herba ja despunta. On són els formatges? Guardats en un rat del llit. Que vindrà la Judit a buscar-los. No és pas fàcil. Que voleu que els porti jo a casa? Te'n guardaràs ben prou de ficar-hi els peus i tornar-hi a parlar amb ella. I ara, de pressa, a la Solana. Passeu pel pont de fusta! Així, Josep i Maria no podran arribar cap a Parlet. Agafem els troncs un a un i els estimarem. Bona fusta per cremar, Ja tenim el primer. Ara, del de baix. 2 i 3. Què feu? Ens esteu malmetent el pont i hem de passar-hi amb la mà. Deixa'ns tranquils! Ai, pobre amic, són els mateixos dimonis. Ai, ai, Passerell! De valents com tu, en tenim les calderes plenes. Agafa, Llucifer, aquest és el que m'ha rebotat per la neu. Així, jo afaitaré l'altre. I en Saronet corria seguit pel diable Esfornall, però el Ramadà corria tant que el dimoni el perdé de vista. Sóc animar, el dimoni. I tu tens por del dimoni? Una mica, força. Ningú ha de témer el dimoni si té confiança en el Senyor. Cal només una crona de fe per vèncer el seu poder. Ben mirat, ja m'ha passat la por. Per demostrar-ho, el Ramadà va donar mitja volta, desviu el camí tan de pressa com havia vingut i aixecar el gaiato amb aire amenaçant. El dimoni Esfornall, en veure que arribar tan decidit, però Llucifer no el sentia, que prou feina tenia de lluitar amb el Passerell de la pont de l'abisme. T'estrangularé i la llançaré a baix, al riu. No m'aconseguiràs, perquè l'arcàngel Sant Miquel m'ajudarà. Dic que el poder de Déu nostre Senyor. Calla, que xumlaria. En sentir el nom de Déu, Llucifer feia un salt enrere. Llucifer, salva'm, Llucifer! I el dimoni predonit, que arribava tan esperat, ensopegà fora amb en Llucifer i tots dos caigueren del tabaix. Avall, de casa en casa,
sense trobar acolliment. Les portes s'anaven tancant, s'englocaven les llums de les finestres i els carrers esdevingueren plens de vessant. I amb el sol els esclopets pel bon Jesuset que és tan xiquet, pel bon Jesuset que és tan galant. I amb el so dels esclopets pel bon Jesuset que és tan xiquet, pel bon Jesuset que és tan galant. La sardana els pastors fan pel bon Jesuset que és tan xiquet, pel bon Jesuset que és tan galant. La sardana els pastors fan pel bon Jesuset que és tan xiquet, pel bon Jesuset que és tan galant. La sardana i un ballet pel bon Jesuset que és tan xiquet, pel bon Jesuset que és tan galant.